immaculat, vestit negre impolut, gran somriure i una veu prodigiosa a l'escenari, i a la grada un públic entregadíssim, l'artista Luis Miguel, guanyador de 10 Grammys durant 36 anys de carrera i 33 discos gravats, arrencada el concert amb una cançó dels anys 90, Si te vas, que el van portar a ser una estrella mundial. Unes hores abans, un grup d'incondicionals tenien l'esperança de veure'l de prop. No tenen informació confidencial, però la possibilitat que Luis Miguel entrés per la porta 5 del Sant Jordi ha corregut com la pólvora. Els pocs homes que hi havia eren la majoria acompanyants d'un públic, sobretot femení, molt emocionat que l'esperava. Yo he venido de Brasil solo para ver Luis Miguel. Yo he dejado a mi marido, mi hija. Un regalo del Día de la Madre. Y bueno, mi marido ha quedado con las dos niñas en Palma de Mallorca. Es una ocasió especial. I també, sobretot, per sentir aquesta veu que no n'hi ha de veus així. Perquè el segueixo des de que tenia 14 anys, ell i jo. L'arribada de les furgonetes amb vidres foscos se succeïa i desencadenava corredisses, crits i cares enganxades a les finestres dels vehicles. Ens han enganyat, és mentida, eh? No és. De la mateixa manera que va passar divendres a Múrcia, el cantant ha fet esperar els fans a Barcelona. Al Sant Jordi el concert ha començat amb una hora de retard. A mig Sant Jordi, habilitat per fer concert, Luis Miguel ha aconseguit vendre gairebé totes les entrades. La pròxima ocasió per tornar a veure el Rei dels Boleros serà divendres que ve al Festival de Cap Roig. Roger Rovira, TV3, Barcelona.